Nosaltres hem volgut marcar una línia política que enteníem que dins del pressupost municipal trobàvem en falta, que era l'aposta per les polítiques contra el canvi climàtic a través d'aquestes esmenes que Compromís hem presentat esta nit, que no són altres que l'estudi per a analitzar i avaluar la implantació d'energies renovables en els edificis municipals, la instal·lació de les primeres plaques fotovoltaiques. Parlàvem també d'un estudi per a poder instal·lar les plaques fotovoltaiques en les sostres municipals i ser així un municipi capdavanter en mesures contra el canvi climàtic. Bé, aquelles esmenes presentades amb tota la bona voluntat, la veritat és que van ser aprovades per l'actual govern socialista, però cap d'elles ha sigut executada fins a la data d'avui. Ara, a més, retallen la partida de protecció del medi ambient. A vostès sembla que el canvi climàtic no els importa i són dels polítics que miren cap a l'altre costat. I jo no entenc per què la partida de medi ambient, de protecció del medi ambient, ha patit una reducció del 50%.